torno a fer, no? Avui hem vingut amb un concert... Ah, perdó. Això li expliquem als espectadors. Sí, que estan allà dins. Però quan li dius bon dia la miren a ella. Aquesta activitat l'impulsa la associació Art Transforma. No m'ha salido bien. Ah, sí, perdona. Aquí he fet un fallo, perdó. Molt bé. Havies dirigit mai una orquestra amb tanta diversitat? Sí. Sí? No. El director de l'orquestra és el director de l'orquestra integrada és el Jumí. El director de l'orquestra integrada és el Joan Gomí. Ai! A veure, aquí falten petons. Albert, Isabel, Albert. I amb més alegria, Isabel. Sí. Amb la música de l'orquestra integrada acomiadem el programa. I proposar-nos... El 3 de desembre es va celebrar el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. A Catalunya més de mig milió de persones tenen algunes dificultats. El meu nom és Maria Teresa Jalbo B. El que més ja està... La discapacitat. Espanya a persones amb discapacitat. Ara, estoy nerviosa. Esplat! Ja sou! Ai, que m'he equivocat.